A veure, jo faré 6 poemes, 3 seran inèdits, formen part d'un llibre que sortirà a principi de l'any vinent a Jardins de Samarcanda. Llavors algun el vaig llegir al Festival de Poesia a les Caves a Sant Sadurní d'Anoia fa uns dies, però algun dels que us llegiré és el primer cop que ho faig, o sigui, en exclusiva per Es Castell. Després, els altres 3 pertanyen a aquesta antologia, Llum a l'Arsenal, publicada per Lleonard Montaner, editorial mallorquina, com sabeu, recull 100 poemes de 30 anys de trajectòria. Doncs bé, som-hi. El primer poema es titula Espores i parla de la revolta que la natura ja ha emprès contra els humans. Diu així: quan arribi la rebel·lió dels meteors, amb els oceans damunt les terres baixes i la ràbia dels xardorosos vents que tot ho convertiran en desert, vagarem com les tribus a la recerca del nom més ancestral i primigeni. Sabem, des de fa temps, que tot el futur serà un virus imprevisible, un catau ple de cèl·lules anàrquiques que proliferaran aquí i enllà per desafiar el vell ordre. Cap estat, cap llei, tot esfondrat. En aquest escenari només hi haurà grups a l'atzar, respirs incontrolats, que voltaran pel món a la cerca d'un somni. Tot, però, haurà caigut, col·lapsat per la seva brutor. Allò central serà aleshores el punt més excèntric possible, orde, espora o epidèmia. La natura, no pas la humanitat, acabarà amb l'avidesa. M'heu cardat durant segles, m'heu ofegat, m'heu negat sense fi, però aquí teniu, cabrons, la meva gran venjança. I què podrem respondre-li? Quan no ajuda l'aventura a saber sofrir, és gran cordura. Serem, així, els hereus del caos, i del caos en farem llibertat, cor rebel sense diàstola, rialla al cau del plor, un llamp fidel, un do. Abans, trèiem els sants per reclamar la pau, per convocar la pluja. Ara els preguem que accelerin la catàstrofe. Aquest segon poema es titula Rongo Rongo, que és un sistema d'escriptura que no s'ha desxifrat de l'illa de Pasqua. Cada pedra i cada fulla són formes d'escriptura. El llenguatge que diu les ombres dels que ens precediren i que escampa els ecos del més alt esperit. Volem fixar les traces amb l'arrogància del poeta, però l'empremta està gravada des dels temps avials. En les osques de la roca, en els cercles de còdols, en la direcció de l'arbre i en l'esclat de cada flor. Una oralitat dels signes. Així, quan tots els manuscrits hagin desaparegut, reduïts a pols pels ratolins i els peixets de plata, quan tots els xips s'hagin cobert de rovell i aigua i foc i radiació, encara aquests rastres perviuran arreu, durs, eterns, carregats de certesa.